Bé, aquest any hem arribat a la 5a edició del concurs fotogràfic del barri vell de Banyoles, el que patrocina el comerciant del barri vell. Ha sigut un èxit perquè tenim més de 130 i pico de fotografies, vull dir, un tema aquest any es havia triat que fos finestres i portes ubicades totes les fotografies han de ser del barri vell. Vull dir, i hi ha hagut un nivell molt alt. Els jurats són professionals del món fotogràfic, vull dir, cada any els anem canviant. Vull dir, hi ha tres persones que estan aquí al jurat. El criteri de portes i finestres ha sigut prou complicat perquè el nivell era altíssim. Llavors hem començat a fer una separació de fotos creatives o fotos més emblemàtiques. El que us puc assegurar és que jo no soc de Banyoles, però després de veure aquestes fotografies faré voltes i em patrejaré tot Banyoles per buscar aquests llocs tan emblemàtics. Presentaves un concurs? No, he presentat cada any. I no havies guanyat mai? Sí, havia guanyat fa 2 anys i havia fet també un tercer premi. D'entrada, amb la foto guanyadora he volgut buscar una mica una cosa diferent de fotografiar la típica porta i finestra amb una imatge planera, sinó donar-li un volum i un relleu que es pogués veure una mica el contingut del carrer i la ubicació on estava la fotografia, amb un angular extrem i donant-li aquesta profunditat que té. Soc de Sant Feliu de Guíxols, és la primera vegada que participo en aquest concurs i bé, quan vam veure les bases anem a fer un vol per Banyoles, a veure què hi trobem i molt interessant el que vam trobar i molt interessant el nivell de les fotos que hi ha aquí. Ens trobem aquí a la sala d'actes de l'Ajuntament, que avui portarem a terme l'entrega de premis del 5è concurs de fotografia organitzat pel Barri Vell. Pensem que l'Associació de Comerciants del Barri Vell està fent una molt bona tasca a nivell comercial a la nostra ciutat i per tant els agraïm i els encoratgem a que continuïn organitzant accions com aquesta i com totes les altres que cada any van programant i que es van portant a terme. La foto aquesta, la meva, la primera, la guanyadora, jo crec que han valorat potser el que és artísticament el reflexe i llavors potser han valorat molt que es veu molt la porta entera a nivell patrimonial. La que hem seleccionat com a primera vam trobar la porta, que era molt representativa d'una ciutat com la nostra, com Banyoles, l'entorn que estava feta, el joc que havia fet, l'enquadre que em semblava molt interessant i després aquest joc que feia amb l'aigua i els colors que li havien com a resultat final. La segona, per exemple, aquest angular i un primer terme i aquesta ubicació final, amb aquesta mena de perspectiva que se'n van als ulls, la trobo molt interessant. La tercera, per mi, és un apunt d'una porta que ens fa pensar tots en aquests apunts hiperrealistes, de l'hiperrealisme d'aquestes portes, fins i tot amb aquest to d'escala de grisos, i la quarta per mi és un viatge a la imaginació. Totes en si podrien ser primeres, segones, terceres i quartes. Jo també ho crec, això. Que quan un determina som 3 persones i s'han de posar d'acord, determines una, però el nivell és molt elevat i jo crec que el que ha de fer la gent és presentar-se a concursos i disparar molt, que és l'interessant.